Bones, món. He pensat que seria una bona idea anar gravant petits tips d'informàtica, d'informàtica, telefonia mòbil, edició d'imatge, totes aquelles coses que fem servir sovint i que normalment ens posen en un compromís, en un problema, i que a vegades dius, això com ho faig, com me'n surto? No me'n surto? Doncs no me'n surto. Doncs no hi ha cap problema, jo iré gravant cosetes, unes seran simplement pràctiques, altres seran necessàries i algunes serà realment imprescindible. Hi ha coses que jo crec que no fem bé o no fem directament i són senzilles i que estaria molt bé conèixer aquests truquillos. Avui començaré per una cosa molt simple, però que a mi me passa molt sovint, i és, ja veieu el meu escriptori, un caos. Això de ser multifuncional o multipotencial o multitarea, o digue-li com vulguis, que passa que sovint treballo amb un pilot de finestres a la vegada, ¿vale? Llavors resulta que estic pensant que vull concentrar-me per fer un full de càlcul, ¿vale? I vull netejar tot això, vull treure de la pantalla, minimitzar-ho, no vull tancar-ho, vull minimitzar-ho, però d'una manera ràpida. I a més, dius, i què he de fer? Fixeu-vos que en tinc cadascuna d'un tamany diferent, d'una mida diferent. Llavors què he d'anar a fer? Anar una per una, anar obrint, anar clicant al minimitzar i que quedi... Sí que ho puc fer, és com ho sabem, fem tots, però hi ha una manera molt més ràpida, i és aquesta que us explico ara. Agafes l'aplicació que vols, el programa que vols, en aquest cas, us dic que volia fer un full de càlcul, sí? Vale. L'agafo per la barra de títol, que ja sabeu que per aquí podem moure qualsevol finestra, i si allò de fer això que estic fent ara a poquet, ho sacsejo molt ràpid, lo sacudo, taca, ja està. S'han tancat totes les altres. Que mola. Veus? Evidentment, continuen sent aquí, ¿vale? Continuen aquí, totes elles, el Photoshop, el no sé què, l'Explorer, l'Skype, són totes aquí. Si ara jo allò d'això volgués directament al Photoshop, faria igual. L'agafo, taca. Espera't, aquesta no ha acabat de registrar, no ha acabat d'obrir-se. Vale. No, està enfadada ara. Sí, no, ja ho ha fet. Vale? Què passa si jo, al lloc d'això, volgués tancar-les? Tancades definitivament. Hi ha una opció que és l'Alt F4, tecla Alt F4, que va tancant definitivament qualsevol aplicació que tinguis en pantalla. O sigui, Alt F4, i veus? Em pregunta. En aquest cas perquè és el d'allò, perquè és l'Explorer. Alt F4, Alt F4, Alt F4, Alt F4, Alt F4, Alt F4. Val? Sí? A mi em resulta superútil, la veritat, perquè ja us dic que habitualment tinc un caos espantós a la pantalla, no? Per cert, veieu quina pantalla més mona que m'he muntat? Una altra cosa, ja us dic que avui començo ben bé per coses molt senzilles, però que no deixen de ser superútils. És que la quantitat de temps que perdem en buscar, en obrir, en tancar, en amagar, en posar, és brutal. Jo crec que molta gent que perd la paciència davant d'un ordinador és simplement això, perquè no sabem, ningú ens ha ensenyat, la veritat sigui dita, i la gent de la meva generació menys encara, ningú ens ha ensenyat aquests tips, aquestes possibles solucions per estalviar feina i temps i diners, perquè el que treballa amb això, Déu-n'hi-do. Per cert, ja veieu que el canal es diu Tecla C, trencada. Per què? Perquè de moment serà única i exclusivament en català. I així és com la identificació dels teclats castellans sol ser parlar de la tecla ñ, doncs jo he optat per la tecla C trencada. Vale? Bé, el que dèiem, una altra cosa molt útil, que són les notes ràpides. Vale? Les notes ràpides que són? Doncs el famós post-it de tota la vida però enganxat a la pantalla de l'ordinador.
no enganxa per fora, que jo ja ho he vist això també, amb molts apuestos que tenen la pantalla plena de pòssits. No, aquestes, allò de ser físiques, són virtuals. On trobem aquestes notes ràpides? En principi, hi ha dos llocs. Un, habitualment, als accessoris de Windows, i es diu Sticky Notes. Vale? L'altra possibilitat, que és el meu cas, veieu, jo les tinc a la N de notes ràpides. Vale? Si no les trobeu en cap dels dos llocs, simplement aneu aquí sota, poseu Microsoft Store, vale? I anireu a la botiga de Microsoft i allà ho trobareu gratuït. Vale? Què són les notes ràpides? Doncs exactament això que veureu ara. Bueno, això, ara s'està quedant a mi, perquè això de dir notes ràpides i que estigui trigant tant a carregar està molt bé. Vale. Bueno, aquí teniu el primer pòssit, el posaré sobre la part negra, que el veureu més bé. Vale. Toma una nota, doncs, jo què sé. Trucar al col·le. Vale? Evidentment, com que no deixa de ser un petit processor de textos, podem posar negretes, cursives, subratllats, podem afegir una petita imatge, val? Deixem un tatxat, vale? Podem posar vinyetes, trucar al col·le, què més he de fer? Anar a la pelo, això em penso que ho hem de fer tots des de que estem confinats. Ja fa 2 mesos que estem confinats, Avui és dia 5 de maig del 2020. I els que fem classes van plegar el dia 13, divendres 13, i el confinament general, estat d'alarma, va ser el dia 14, o sigui, fa gairebé 2 mesos. Uf. Bueno, a lo que anava. Pues això, trucar al col·le, anar a la pelo, etc. I queden com vinyetes, vale? Què més podem fer amb aquestes notes? Aquestes notes no s'acaben, encara que veieu aquest tamany, això no és un pòssit quadrat del tamany normal dels pòssits. Això pot anar creixent. Si volem veure-la tota, podem estirar-la i veieu? Això més que la llista de la compra, sembla el tiquet del Carrefour. Val. Aquesta podria ser la llista de coses que hem de fer i la deixem en groc. Podem afegir més pòssits a sobre. Ja sabeu que els pòssits s'enganxen un sobre l'altre, doncs aquí igual. Fem una altra, vale? Aquesta serà més petita, perquè només ha de dir, doncs jo què sé, comprar sopa, vale? Com que són diferents coses, a aquesta li posaré un color diferent, vale? I la deixaré per aquí enganxada. Deixem fer aquesta una miqueta més petita, perquè és que si no utilitzem mig ordinador només per veure-les. Vale? I aquesta altra és classe anglès, que és una temàtica totalment diferent, i com que és una temàtica diferent, doncs un altre color diferent. Vale? Està molt bé, no? Un cop, com els pòssits de veritat, un cop hem fet la feina que teníem assignada, fora. Podem borrar-les, podem canviar-les de lloc, podem reutilitzar-les, vale? Podem fer exactament això i fer tota una fila aquí. A mi la veritat em semblen molt, molt útils. I a més no les perdo, que les de paper cauen, es desenganxen, se'n van, desapareixen. Vale? I una última coseta que està molt bé. Evidentment faré més vídeos i més treballats i més pensats i bueno, tinc aquí una preparació de tips que poder tinc 40 o 50 coses per explicar-vos, però bueno, jo volia començar amb alguna cosa concreta. Bien, aquesta és calcular dates. Amb què? Amb el Google. El Google és la madre de totes les ciències, vull dir, allò que no es pugui fer amb el Google no es pot fer amb res més. No, encara ho farem, mira, això ho deixo per un altre dia, encara ho farem amb una eina més senzilla, més casolana i més que tenim tots, que és la calculadora, que recordeu que la tenim a inici, accessoris de Windows i... jo la tinc fora, jo és que tinc un Windows 10 molt curiós. Calculadora, vale. La calculadora ja sabeu que teniu un menú
que diu estàndard, que estàndard és la calculadora de tota la vida, ¿vale? Científica, de programació, però convertida en moneda, això també està genial. Els convertidors de moneda, me'n vaig als Estats Units, he de portar $10.000, tant de bo, quants euros són? Canvis de volum, de longitud, quants són litres en metres cúbics, àrees, velocitats de vehicles, però ara estàvem amb el càlcul de la data. Vale? Ens diuen que hem de fer, per exemple, un curs. Vale? Un curs que començarà, o va començar, al gener, el dia 13 de gener del 2020, i s'acaba el dia 23 de juny del 2020. Vale? Doncs ja ho teniu. 5 mesos, una setmana i 3 dies. 162 dies. És fantàstic. I ja veieu que no té cap complicació. És simplement la calculadora normal de tota la vida del Windows, anar al menú, càlculo de fetge i dir-li les dates. Vale? Per exemple, tenim un nebot, un nen que va néixer el 2018, el 23 de juny, per exemple. I la seva germana neix el 11 de gener d'aquest any. Ai, que m'he passat, 11 de gener d'aquest any. Quan es porten els dos germans? Doncs un any, 6 mesos, 2 setmanes, 5 dies, 567 dies. Vale? Pues això, com ho veieu? Vale, doncs, a veure, si us ha agradat, compartiu l'enllaç del canal. Si us va bé a vosaltres, possiblement aquestes coses li aniran bé a més gent. Jo estaré encantada d'escoltar qualsevol proposta, qualsevol suggeriment, el que em digueu. Jo això ho estic fent com una prova perquè veig que cada vegada és més difícil contactar amb algú que ens ajudi, entre altres coses pel tema que tots sabem de confinaments i tal. Les classes es reprendran més tard o més d'hora, però jo no sé com es reprendran, no sé si hi haurà temps suficient per solucionar dubtes, i després que totes aquestes coses que jo us vull explicar al final s'obliden, no es queden, no queden reflectides a les classes, i a més que són coses que moltes vegades quan fas un temari no es comenten. No es comenten per què? Perquè bueno, ningú hi pensa en aquell moment, no? I així, si queden gravades en vídeo, queden gravades en vídeo. Vale? Doncs fins al proper món. Besicos.